Hola, què tal? Benvinguts una setmana més. Avui, en companyia de l'Òscar Camps, ell, com vostès ja saben, la majoria de tots els que ens seguiu a les xarxes, és el director de l'ONG Open Arms. Gràcies, Òscar, per atendre'ns. Avui, una estona a la ciutat de Vic. A vosaltres, Sebastià. Doncs sí, un cop més aquí, a la Universitat de Vic. M'he educat aquí, bueno, m'he criat per aquí, a Torelló, així és que és tornar a casa, no? Sí, ets el meu segon poble, jo sóc de Roda, però resident des de fa molts anys a Torelló. Sí, jo he passat estuvejat a Torelló. Ah, sí? Sí, moltíssims. Ah, veus? Algunes coses que segurament molts no saben. Tens una agenda molt apretada, per tant anem molt justos de temps i per tant no et volem robar més temps del que toqui. Aniré de dret al gra. Explica'ns quina és la situació actual d'aquest món tan complicat que tu t'has ficat, vaja. Ho resumiré tant com pugui, perquè és bastant complexa, La realitat és que, malauradament, els polítics que no tenen, o visió o programa, doncs han utilitzat, lamentablement, la migració com a campanya, no? I això ha generat un discurs i un guió que s'ha establert molt popular, que ha anat quallant, basat en moltes mentides, en manipulacions, en fake news i fins i tot doncs buscant a l'efecte d'odi o de enemistar-se amb aquestes persones més pobres, més vulnerables, amb els que realment no tenen cap culpa, no? I de fet, això entra dintre de la política europea amb molta força, no? Molta por, perquè l'extrema dreta utilitza aquest guió, perquè ha anat agafant doncs, posicions, i això ha causat doncs, que altres polítics més conservadors, doncs, més perucs, hagin tirat. Han reculat amb aquesta idea, han reculat amb aquest tema, i s'han adoptat polítiques doncs, que el que fan és abandonar aquesta gent a la desgràcia, no? Tots tenim drets, fins i tot ells, no? No només els drets humans i els drets bàsics i fonamentals, i el dret a la migració, el dret a la mobilitat està, el dret a sol·licitar asil i refugi també existeix, però vies segures per poder-ho fer, no. Per tant, d'una forma complexa, la pròpia Unió Europea es bloqueja, no permetent que la gent pugui obtenir aquest dret de demanar asil i refugi i obtenir una via segura per fer-ho, que s'han d'entregar doncs, al crimen organitzat i acaben entrant en màfies que els aboquen al mar de qualsevol manera i són abandonats en el mar perquè, lamentablement, la mateixa Unió Europea doncs, no té ni una missió ni civil ni militar de rescat a la Mediterrània. Per tant, aquestes persones queden abandonades al mig del mar a la seva sort. Si arriben, arriben, i si no arriben, allà ells. Com pot ser que a l'època que estem, que hi hagi gent doncs, que aquesta ultradreta tan realment, diguem, estúpida i que cada cop té més adeptes i que cada cop veus, ho veiem aquí, aquest país, que cada cop creix més. Què passa? No és que siguin més, és que cada vegada els mitjans els hi donen més veu. Bueno, aquesta és una altra. No és que siguin més, són els mateixos de sempre. Són els fills i nets i és una acció minoria. Però si els mitjans els hi posen les càmeres, els hi posen els micròfons, sembla que siguin molts i tenim altaveus que multipliquen. Nosaltres ni contestem. Jo he tingut demandes del senyor de Vox que m'ha demandat personalment i a l'organització com a organització delictiva, com facilitar el tràfic i l'Audiència Nacional. No ha donat cosa a ninguna d'aquestes demandes, no? Però nosaltres no fem públic perquè això és donar-los molta veu, no? Clar, sí, donar-los... I hem de procurar, doncs, que aquestes coses, això és completament anticonstitucional. I a més, encara més greu que hi hagi premsa que gairebé us faci a vosaltres els dolents de la pel·lícula. Bé... Sortosament no molta, eh? També és lògic, eh? Hem tingut aquest estiu molts problemes amb el govern espanyol, molts problemes amb el govern italià, i bueno, hem portat a Salvini als tribunals i l'hem demandat per segrest, per prevaricació i per difamació, no? I ja veurem què fem amb el govern espanyol també, eh? Vull dir que aquí, escolta, n'hi ha per tothom, i per la pròpia Unió Europea, no? Que aquesta última legislatura europea que han tancat ara porta 18.000 morts. No se'n parla gaire, però 18.000 morts en 5 anys són molts morts. És molt més que un conflicte armat, això, eh?
Per tant, haurien de poder, els mitjans podien posar els micròfons allà on toca també i posar llum i taquígrafos allà on toca i no anar a buscar la minoria, no? És com anar a la manifestació a buscar els quatre que estan infiltrats i que no, man, i no veure que hi ha un milió i mig de persones que són pacífiques, no? I posar tots els mitjans allà, escolta, jo que aquí veig molta mala intenció, no? Aquí anava una mica també a les xifres, no? Les xifres que a vegades arriben no tenen res a veure amb les que vosaltres feu públiques. Estan trobant morts cada dia. Eh que sí? Clar. És curiós això, trobant, que no es faci... I no hi hagi sensibilització encara. No hi ha sensibilització, no interessa que això passi, bueno, perquè si estan els governs bloquejant els nostres vaixells, l'Open Arms és un vaixell que ha estat bloquejat a 4 països de la Unió Europea. A 4, és el vaixell més perillós del món. No transporta armes, no transporta drogues, no transporta res, només voluntaris, i és el vaixell més perillós del món. Escolteu, no, és el més perseguit, el més investigat, bueno, no ho entenem, no? Doncs per què? Doncs perquè no volen que portem periodistes, que portem llum i taquilles allà al mig, no volen que ensenyem que el mar Mediterrani és el triangle de les Bermudes, on està morint moltíssima gent. Tothom sap que el flux migratori més important del món, el més mortífer del món, és el Mediterrani central. Tothom ho sap, que mora moltíssima gent. Evitar que un vaixell de rescat estiguin allà és provocar morts, això se sap. Tard o d'hora acabarà amb el Tribunal de la Haia. Pedro Sánchez estarà sentat al Tribunal de la Haia. El Mogherini, Tusk, Salvini, els libis. Hi ha noms i cognoms, no es pot parlar de governs. No, s'ha de posar noms i cognoms, perquè són noms i cognoms els que prenen aquestes decisions i tenen la responsabilitat. El que passa és que jo no tinc aquesta força, no? Però ja m'agradaria poder-ho fer, no? Esclar, la gravetat d'haver d'acollir morts o fins i tot gent viva i la lluita que heu de tenir en el món polític, què és el més greu de tot plegat? Que amb una feina que feu que vaja, no té preu, i en canvi que hàgiu d'estar més pendents gairebé de la lluita política que... No només de lluita política. Tenim amenaces de mort en 4 idiomes, tenim demandes, ens passem el dia. Nosaltres hem d'estar rescatant persones que estan abandonades enmig del mar. No podem estar en causes jurídiques i defensant i ja tenim mitjans per contestar a governs. Jo crec que aquest és el parany en el que es volen fer caure, però nosaltres hem de centrar-nos en el que ens hem de centrar, no? Amb la sensibilització, que per això estem aquí, i amb el rescat al mar. La resta no és cosa nostra. No? Ja sé, que no som adivins, però quin futur veus? Què veus tu? Què esperes que pot passar demà o demà passat o l'altre? Veus tu una possible solució imminentment propera? Nosaltres estem fent tot el que puguem perquè les noves generacions puguin solucionar aquest problema. Els polítics actuals no tenen aquesta capacitat, ni siquiera tenim estadistes. No conec a ningú polític que pensi més enllà de la seva legislatura. I aquests problemes s'han de resoldre a llarg termini amb un compromís global, amb un compromís universal, perquè el tema migratori és un tema que ens afecta que afecta tot el món. Acabo d'arribar de Nord-Amèrica, estan en el mateix problema, els mexicans, a Centroamèrica, allà no tenen el mar, però tenen la bèstia, que és aquell tren que bé, cadascú té el que té, però és que el flux migratori és el mateix, és el 3,4% de la població mundial que es mou, que migra, el 3,4%, sempre. És molt això, és una xifra molt alta. Però és sempre la mateixa, no és que tinguem un boom. No, és sempre... És sempre, des del 1960 fins al 2019, és la mateixa xifra. Evidentment que hi ha dos moments de la història en el que s'ha mogut. Un és la dècada dels 90, per la guerra que vam tenir aquí a Europa, i l'altra és pel 2015 amb els siris, no? Però si treus Iugoslàvia i treus els siris, que són dos puntes completament marginals, és sempre el 3,4%. Ara, jo et puc donar aquesta data i dir, mira, el 1960 eren 90 milions de persones que emigraven i el 2019 són 250 milions de persones que emigren. Fixa't, s'ha triplicat. No. La població mundial, s'ha explicat. Que no ho semblaria, eh? Si ha fet top i sembla que va augmentant però, més. Però l'ús d'aquesta informació, i tal com es publica, o com es fa, o com es diu, doncs pot generar, d'una forma tendenciosa, una opinió. I això és el que s'està fent, el que alguns polítics estan fent, no? Acabo de veure algú que s'ha presentat a un centre de menors a fer campanya política, a la porta d'un centre de menors. Molt greu, això ja és mai vist, eh? Bé, i això no se li podia donar sortida. Això hauria de quedar en evidència, no? Sí, sí. I de fet hi ha mitjans que encara els conviden a plató i a entrevistes, i ja. Si fomentem això, doncs... Anem per acabar, Òscar. Dues coses. Una, el govern de Catalunya,
quin nivell, aquí el nostre territori, Catalunya, quina ajuda tens d'ells? Hi ha trobes, col·laboració? No té competència en aquest tema, tot i que a vegades fan opinions obertes, però no té competència en aquest tema, poca cosa pot fer. Recolzament, tenim tots els reconeixements haguts i per haver, a nivell de ciutat, a nivell de govern de l'autonomia, però fins aquí. Nosaltres tampoc volem ninguna vinculació, més del 90% del nostre finançament és privat, és de la gent, de la ciutadania, i volem que continuï sent així, no? Ajudes puntuals de l'Ajuntament o de la Generalitat les han pogut tenir, o la Diputació les poden tenir, però són puntuals. El que volem és que sigui la pròpia societat civil el que ens sostingui, perquè no volem tenir ninguna implicació política, i som molt transversals en aquest sentit. Per acabar, la càmera és teva, quin missatge adreçaries a la població? Doncs... bàsicament, els hi podria dir que nosaltres estem defensant el dret fonamental, el dret que dona sentit a tots els drets, no? Que és el dret a la vida. Nosaltres no diem, ni siquiera sabem què hem de fer amb aquestes persones, no? Aquí trobem a faltar els intel·lectuals del país, que ens haurien de trobar solucions, però sí que és cert que ara mateix, ara en aquests moments, no són els drets d'aquestes persones els que estan afectats, sinó són els nostres drets, són els drets de tots, no? Perquè si això els hi fan amb aquestes persones, què ens faran a nosaltres, no? Quan ha sigut el moment, aquí també s'han vulnerat els drets, no? Ho hem vist recentment. Per tant, al tanto, societat civil, que hem d'estar defensant els drets de tothom, que estan defensant els drets de tothom, no només els drets de les persones que migren i que estan al mig del mar abandonades, sinó estem defensant els drets humans que han costat més de 50 milions de morts i que hauríem d'estar tots defensant. Molt bé, avui hem compartit una estona amb Òscar Camps, el director i fundador de la ONG Open Arms. Òscar, moltíssimes gràcies per atendre'ns, ha estat un plaer. Gràcies.